Estem aquí en el Parc del Garraf, un parc gestionat per la Diputació de Barcelona, per l'àrea de la Gerència d'Espais Naturals, i estem aquí amb una experiència pilot, amb l'últim dia pràcticament d'aquesta experiència pilot que ens va proposar la Fundació Miranda, que d'una forma molt valenta doncs, va agafar uns cavalls que ella tenia abandonats o maltractats, que els cuidaven al Berguedà, i els va fer doncs, una transhumància travessant pràcticament tota la província doncs, a peu i amb els cavalls doncs, fins aquí, perquè durant des del mes de desembre doncs, han estat aquí en el Parc del Garraf recuperant-se i refent-se. Quins avantatges ha tingut això pel parc? Doncs molt senzill, ha estat una novetat, ha estat una manera d'equilibrar l'ecosistema, perquè aquests animals ens han menjat doncs, espècies arbòries que són invasores, i a la vegada doncs, ens han netejat el sotabosc i els efectes això que pot tenir per la prevenció d'incendis. Amb aquesta primavera que hem tingut, o aquest hivern i primavera que estem tenint doncs, tan plujós, això ens ha donat en un àmbit territorial un benefici molt fort. No? La Fundació pugui estar en aquest espai natural ha estat molt important, perquè no és fàcil l'accés a la terra, perquè aquí ens han fet sentir com a casa, perquè les tres àrees del projecte, que són cavalls, persones i natura, aquí tenen un entorn ideal per desplegar-se i per expandir-se i créixer, perquè a nivell de cavalls, els cavalls han estat amb una qualitat de vida i de presència en el Parc del Garraf, jo crec que immillorable. Després, a nivell de persones, la proximitat amb l'àrea metropolitana ens ha permès aprofundir i augmentar l'impacte de la tasca social en persones en risc d'exclusió social, que amb la plenitud dels cavalls troben molts recursos positius per ser més feliços, per millorar la seva qualitat de vida. I després, a nivell de natura, doncs, és bastant evident, no?, que la presència dels cavalls incrementa la biodiversitat, afavoreix la vida, per tant, i també fa una bona previsió d'incendis, del risc d'incendis que disminueix. Per tant, és com totes les àrees en plenitud i alineades. És a dir, que jo penso que això no passa sempre. La sensació que tinc jo al Garraf és de que tot és fàcil, que som benvinguts. L'Ajuntament d'Olivella ens fa costat, la direcció del parc ens fa costat, i això és un regal. Jo estic molt, molt feliç d'estar aquí. El municipi d'Olivella, això ha sigut un regal caigut del cel. La Fundació Miranda, amb unes persones amb tant d'entusiasme com el que la Rosa Galindo i tot el seu equip ha aportat a aquest municipi, doncs és un projecte que ens està apassionant. A més, que aporta un relat i uns objectius que quadren molt amb la vocació que vol tenir aquest municipi d'Olivella. Estem al 90% del territori municipal és el parc. El parc ha de tenir una vida sostenible i ha de poder aprofitar-se amb projectes com aquest, que conjuguen, com diu la Rosa, i ella ho explica molt millor que jo, persones, animals, paisatge, natura, i tot això ho ha de fer sostenible. I nosaltres, evidentment, jo quan parlo amb ella li dic: us heu de quedar aquí, i és una demanda que fem al parc, tenir una seu aquí a Olivella, perquè penso que les condicions, una, pel paisatge, dos, perquè som parc natural, estem a prop de Barcelona, estem a prop d'una comarca molt, molt, molt activa i molt dinàmica, i nosaltres volem formar part d'aquesta història del Garraf, del parc, i posicionar-nos d'alguna manera molt vinculats amb el medi ambient.
Doncs un dia com avui el que ens queda és fer una mica de reflexió d'aquests 6 mesos que aquests animals van arribar. Ara, a l'entrar, em deia una senyora, tia, els cavalls els veig molt més macos, molt més ufanosos, estan més grassos. O sigui, això era una mica l'objectiu d'aconseguir que uns cavalls que venien d'una zona com era la zona del Berguedà i venien cap al Garraf, que era tot una aposta difícil perquè igual venien aquí i no trobaven suficient doncs, aliment com per poder tirar endavant tot aquest hivern. I la veritat és que jo diria que la realitat ens ha superat i ha sigut un èxit. I també voldria aprofitar que les dades que hem anat obtenint a partir de lo que han menjat aquests animals en el territori, a banda de tota la feina que fan per evitar incendis, que s'han menjat moltíssim d'aquest sotabosc, només com a dada, és que s'han menjat 80 tones d'una de les herbes, diguéssim, o de les herbàcies que aquí al Garraf veiem molt abundants i de cara als incendis és que amb molta facilitat pren. Aleshores ha sigut impressionant doncs, que aquesta, la tasca que han acabat fent. Mira. Mira, a l'altra banda. A l'altra banda. Oh! Mira. Això que tu fas, aquest.